Consell Econòmic i Social, l'Omar Minguillón, representant de la UGT de Catalunya. Bon dia a tots i totes. Gràcies, president. Gràcies, regidora. Primer de tot, dir que faré una lectura sobre el document, el resum, perquè jo faré una lectura única i exclusivament en nom de tots i totes els companys del comitè executiu del Consell Econòmic i Social de Barcelona. Primer també dir la nostra gratitud a tot l'equip tècnic que fa possible aquest treball que desenvolupem i que estem molt agraïts, sobretot perquè m'ha fet el discurs, o sigui que encara més la meva gratitud. Jo no tenia que ser la persona que fes la lectura avui tenia que fer la lectura el meu company Juan José Casado, a qui envio des d'aquí una forta abraçada perquè està passant per un moment de salut una mica complicat. I també vull enviar una salutació al nostre company de Comissions Obreres, Antoni Mora, que també avui ha tingut una problemàtica a la mort d'un familiar i, per tant, donar-li també una forta abraçada. Dit això, com deia, passaré a una lectura molt formal del document. El primer capítol està dedicat a la demografia de la ciutat i es destaca el creixement de la població en 29.252 persones, un increment de l'1,72% respecte de l'any 2023. Aquest augment no és produït per un creixement natural, sinó per una migració creixent que compensa el dèficit natural i per 6è any consecutiu les persones no nascudes a la ciutat superen les persones nascudes a la ciutat i la població nascuda a l'estranger assoleix el 35,4% amb 612.529 persones residents. D'aquest 35% es destaca que un 29% té la nacionalitat espanyola, 1 de cada 3. Les dades ens mostren un desequilibri generacional. L'any 2024, només 11,9% de la població tenia menys de 16 anys i el 20,8% superava els 65 anys. Estem a prop de la ràtio d'un infant per cada 2 persones majors de 65 anys. A banda del desequilibri generacional esmenat, també s'evidencia una transformació social en l'estructura de les llars de Barcelona. El 38% de les llars de Barcelona hi viuen persones majors de 65 anys, de les quals un 13,7% viuen soles i en el 78,2% de les llars de Barcelona no hi viu cap persona menor de 18 anys. Això vol dir que 5.550 més que l'any 2023. Es detecta que el 31,6% de les llars de la ciutat són unipersonals. El capítol 2 de la memòria està dedicat a l'activitat econòmica. L'any 2024, el PIB de la ciutat ha crescut un 3,8% respecte a l'any 2023. Aquest creixement és superior que el creixement que ha tingut el PIB de Catalunya i d'Espanya i representa el 34% del total del PIB a Catalunya. Els sectors de serveis continuen mantenint-se com pilar fonamental econòmic de la ciutat, incrementant-se un 4,5% a l'any 2023. S'han creat quasi 9.000 societats mercantils a l'any 2024 i per tercer any consecutiu ha incrementat el consum privat a Barcelona en general. En comparació a la situació prepandèmica, el consum privat ha crescut en gairebé totes les branques, sobretot en restauració i alimentació. Respecte al mercat laboral a Barcelona, la mitjana anual de la població activa a l'any 2024 ha crescut un 4,6% respecte al 2023 i la població ocupada, si també tenim en compte la mitjana anual, ha incrementat un 5,2%. Al finals d'any hi ha 33.086 afiliats a la Seguretat Social més que l'any anterior, amb una presència femenina majoritària i on les afiliacions al règim d'autònoms a la ciutat representen un 10,5% del total dels afiliats. Barcelona tanca l'any 2024 amb una població desocupada de 63.491 persones, de les quals el segment més notable el conformen aquelles persones que busquen la seva primera feina. Les desigualtats salarials són notables i incrementen respecte a l'any anterior si es té en compte les mitjanes salarials per districtes. Es destaca que el salari mitjà
més elevat és el de Sarrià-Sant Gervasi i és més del doble que el salari mitjà de Nou Barris, districte amb el salari mitjà més baix. Per altra banda, la bretxa salarial entre homes i dones, tot i disminuir sensiblement, continua destacable. El salari mitjà de les dones residents a Barcelona és un 15,7% inferior al dels homes. Per últim, dins d'aquest capítol es destaca que la ciutat de Barcelona concentra gairebé el 40% dels llocs de treball de la regió metropolitana de Barcelona. I si es té en compte els desplaçaments laborals de tot el conjunt de la regió metropolitana de Barcelona, el 61% dels desplaçaments tenen origen o destí a Barcelona. El capítol 4 de la memòria posa la mirada a les rendes, pensions i prestacions socials. Hi ha aproximadament 405.000 pensions registrades a l'any 2024 a Barcelona, de les quals un 95,77% són contributives i un 4,23% no contributives. Prop del 60% de les pensions són percebudes per dones i si es té en compte la quantitat, hi ha una distribució polaritzada entre els pensionistes, entre les pensions. La renda garantida de ciutadania registra 8.772 prestacions mensuals a Barcelona amb 15.763 persones beneficiàries i una prestació mitjana de 636 euros, d'acord amb les dades disponibles a finals de l'any 2024. El capítol 5 de la memòria observa la inversió de polítiques actives d'ocupació i de formació a la ciutat de Barcelona. I en destaquem dues dades claus. La inversió a la ciutat ha estat de 76,7 milions d'euros, un 16,7% menys que el 2023, i representa el 0,1% del PIB de Barcelona, per sota de la mitjana europea, que és del 0,7%. On es consolida la formació professional per a l'ocupació com a eix central de la inversió, amb un 44,5% del total, seguit del foment de l'ocupació amb una inversió del 23,1% del total. La despesa corrent municipal en programes de dinamització econòmica i suport a l'ocupació ha arribat als 166,05 milions d'euros, un 26,7% més que a 2023, amb increments significatius emmarcats en habitatge de protecció pública, turisme i sectors estratègics. El penúltim capítol de la memòria és el de la formació professional en el sistema educatiu a la ciutat de Barcelona. S'han ofert 17.804 places inicials de formació de grau mig i grau superior a Barcelona pel curs 2024-2025. Entre centres públics i concertats, un 6,5% menys que el curs 2023-2022. Després del procés de preinscripció i assignació han quedat 4.073 vacants, 22,5% del total, amb més proporció de vacants a CFGS, 88,2%, que a CFGM, 16,2%, i un percentatge de vacants superiors als centres concertats. Demano disculpes perquè no sé declinar CFGS i CFGM. Meva culpa. Són els graus superiors i graus mitjans de la formació professional. Moltes gràcies, no lo olvidaré nunca más. El nombre de matrícules també ha disminuït respecte al curs 2023-2024 a la ciutat de Barcelona, a diferència de Catalunya, on el nombre de matrícules en formació de grau mig i grau superior han augmentat en un 6,46% respecte al curs anterior. En termes de distribució per centres, el 54,2% de l'alumnat de CFGS està en centres públics i el 45,8% en privats. En CFGM la distribució és del 53% en públics i el 47% en privats concertats. Per sexe, hi ha un predomini d'homes tant en centres públics com en centres privats de CFGM i en CFGS la distribució és d'un 57% d'homes i d'un 43% de dones. Està clar que no estic posat en el tema de la formació professional. Finalment, l'últim capítol de la memòria ha posat
el focus en l'objectiu de desenvolupament sostenible i el seu compliment a la ciutat. L'any 2024 el grau d'assoliment global s'ha situat en el 39,3%, on els reptes més significatius per a la ciutat es concentren en el medi ambient, canvi climàtic i les desigualtats socioeconòmiques presents a dia d'avui a la ciutat de Barcelona. En aquest últim apartat es vol destacar les millores de la ciutat de Barcelona d'acord amb les dades disponibles a 2024. S'han registrat els valors més baixos de contaminació de l'última dècada, la millora en la qualitat de l'aire ha incidit amb una reducció del 32% de la mortalitat associada a la contaminació entre 2020 i 2023. Paral·lelament, l'accessibilitat a espais verds ha augmentat fins als 7,4 metres quadrats per habitant i s'ha assolit el 74% de la fita prevista. El consum d'aigua mostra un mínim històric de 98,35 litres per habitant i dia, 78,6% del compliment de l'objectiu. Entre 2010 i 2024 s'ha reduït un 8,8%. Els indicadors de desigualtats socials i econòmiques mostren una lleu millora, però amb un camí llarg a recórrer per donar compliment als objectius per a 2030, on, per exemple, el percentatge de les llars que destinen més del 40% dels seus ingressos és a l'habitatge, es troba encara per sobre del 15%, o l'accés desigual a la cultura per ús de biblioteques i activitats culturals creix sensiblement. Moltes gràcies, disculpeu les meves errades i ha sigut un plaer.